Bona tarda, arribat ja l'hora de fer el sorteig del repte Non-Stop. Durant aquests dos mesos heu pogut anar trobant la carpa de Non-Stop en diferents curses i d'aquesta manera feu-vos una foto davant de la carpa i penjar-la al Facebook de Non-Stop i per poder guanyar un Spy Fingers LX o entrada per noia. En aquests moments hi ha 15 persones que opten el sorteig de les sabates. Procedirem a entrar totes les sabates dintre el bombo. Veurem que tenim els números de l'1 del 15. Entrarem totes les boles corresponents a dintre el bombo. Cinc, sis, set, la vuit, girarem el bombo, la nou, la deu, onze, dotze, tretze, catorze, i la bola número 15 que acaba d'entrar dintre el bombo. Procedirem a remenar el que és el bombo per l'extracció de la bola. Tornarem a remenar el bombo i tornarem a entrar les boles, ja que sembla que volen sortir abans d'hora. Tornarem a entrar les boles novament. Tenim petits problemes amb el bombo. I la primera volta bola que surti en aquests moments del bombo serà la guanyadora del sorteig de les Five Fingers ELX o entrada per noia. Procedirem a veure quina és la primera bola que sortirà. La bola correspon al número 4, no sé si ho podeu apreciar correctament, falta una mica de definició. Bola número 4, aviam si us podem fer un zoom per tal d'acostar. Bé, des de Non-Stop us confirmem que és la bola número 4, que la bola número 4 en el sorteig de les Five Fingers ELX correspon a Gabriel Crozes. Gabriel Crozes, se li haran entregades unes Five Fingers ELX per gentilesa de Non-Stop. Aquestes Five Fingers se li notificarà a ell personalment i seran entregades en persona. Gràcies a tots per haver participat al sorteig de Non-Stop i us convidem a participar en nous reptes que us anirem oferint. Moltes gràcies a tots.